Hola, soc l'Anna Maluquer, la directora de la Fundació Palau, i avui tinc el goig de presentar-vos un petit tresor com és La teoria dels colors de Josep Palau i Fabra, editada per Bebop. La teoria dels colors forma part dels poemes de l'alquimista, són uns poemes en prosa dedicats al boig dels colors Picasso, que ja sabeu que va ser una de les grans passions de Palau i Fabra. L'hem il·lustrat amb aquest quadre que es diu Les pomes, del propi Picasso, i a dins hi reproduïm la versió facsímil que Palau va editar de la teoria dels colors amb una traducció que ell mateix va fer al francès, li va portar Picasso i aquest li va assignar i li va dedicar. I veieu, per exemple, podreu trobar els dibuixos originals del pintor que li dediquen en aquest exemplar. Tenim, a part de la versió en francès, evidentment la versió original catalana, també tenim la versió castellana del mateix Palau i Fabra i també tenim la versió en anglès de Sam Abrams. Confiem que us agradi perquè ja us dic que és un petit tresor i una miqueta per anar fent boca i que us animeu a comprar-la. Us llegiré el taronja, que diu així. Diu: volia ésser vermell i no pogué, no saber estimar del tot, no saber donar-se. La descripció furiosa dels esdeveniments l'espaordeix. Potser s'avergonyiria d'ésser vermell. Sempre dur la línia dels pantalons ben feta, els cabells ben clenxinats, mai no ofèn. A tot estirar pot pervenir a convertir-se en dona i passar-vos les mans entorn del coll, en una actitud que tant pot ésser de la mare com de la filla, de l'amant com de la muller. Sap estimar. Però la paraula amor té en ell una dimensió derivada. Estimació vol dir per a ell permanència, fidelitat, tendresa, en lloc de lliurament i possessió, fam i mossec. Els homes hi acudim quan el tub del vermell se'ns ha acabat. El taronja és el vermell de la nit. Amb aquest taronja us animo a comprar La teoria dels colors, que trobareu a les llibreries i també a la botiga de la Fundació Palau. I recordar-vos que els museus continuem oberts. Gràcies.